Hola, em dic Sílvia Fustegueres i avui us parlaré de les traduccions literàries del xinès que s'han publicat en català i en castellà durant el 2022 i el 2023. Abans de res, vull dir que per preparar aquest vídeo he consultat la base de dades Xiclite, elaborada pel grup d'investigació de traducció i interpretació del xinès al català i al castellà, també conegut com a XIC, que és també qui organitza aquesta sèrie de píndoles. Trobareu l'enllaç al peu d'aquest vídeo. Per posar-vos en antecedents, recuperaré la informació d'una sèrie anterior de píndoles en què dèiem que el 2021 hi va haver 11 llibres publicats com a traduccions del xinès al castellà i al català. I d'aquests 11, 3 van ser en català. En el període que comentarem avui, el 2022 i el 2023, durant el 2022 n'hi va haver 26 de publicats, és a dir, més del doble. D'aquests 26, només 2 són en català i la resta són en castellà. I el 2023 se n'han publicat 18 i d'aquests 18 n'hi ha 0 en català. Però entrem en més detall. Comencem pel 2022. Com dèiem, l'any 2022 es van publicar 26 llibres. D'aquests 26, 24 eren en castellà i 2 en català. Si analitzem la part del castellà, podríem dir que hi ha uns quants blocs, no? Podem dir que hi ha molta presència de còmics i de clàssics. Els còmics, en el 2022, es van començar a fer lloc amb 5 publicacions que van obrir el camí per publicar sèries de manhua. És a dir, són traduccions que, en principi, sembla que han de continuar en el temps. Us recomano que seguiu aquesta sèrie de píndoles perquè aquest gènere es tractarà amb més detall en un altre dels vídeos d'aquest any. També, com deia, tenen una presència important els clàssics. L'any 2022 es van publicar 3 noves traduccions del Tao Te Ching, 3 de l'Art de la Guerra i una de Li Qing. A més, alguna d'aquestes traduccions no són directes del xinès. I em pregunto, és una opinió personal, si realment cal publicar aquests llibres any rere any. Pel que fa a la resta, destacaria que hi ha 2 llibres de Zhang Xue. Aquest és un dels que es va publicar, Hojas Rojas. Aquest és d'Aristas Martínez, amb traducció de Belén Quadramora. També hi ha traduccions d'Hermida Editores, amb traducció de Blas Piñero. També es va traduir un llibre de Moyen, que Ailas continua amb el seu compromís amb aquest autor i també amb el mateix autor, Blas Piñero. Una altra traducció de Zixing Liu, amb traducció d'Agustín Alepuz, i volia destacar que entra amb força, les he ensenyat i ja us l'ensenyo en companyia de l'altra, arriba amb força a l'editorial Aristas Martínez, que el 2022 va publicar 2 llibres traduïts directament del xinès. En català, com deia, només es van publicar dues obres. La primera és una de poesia que es diu Les arts xineses de l'ebrietat, amb cura de Manel Oller. I després vam tenir el que va ser el gran hit de l'any, que és L'home dels ulls compostos. L'home dels ulls compostos, amb traducció de Mireia Vargas Urpí i publicat per l'editorial Cronos. Vull destacar que, tot i que en català es va publicar molt poc el 2022, aquest llibre va guanyar 2 premis de pes. Per una banda, va guanyar el Premi Marcela de Juan de traducció del xinès al català, un premi que es dedica només a obres traduïdes directament del xinès, i per altra banda va guanyar el Premi Pen Català de traducció 2023, on va competir amb llibres de bastanta envergadura i amb altres idiomes. Si passem al 2023, es van publicar només 18 obres, només per comparació a l'any anterior. Totes en castellà. El 2023 va ser també l'any de l'explosió o de la confirmació de la traducció dels còmics i la novel·la gràfica, ja que d'aquestes 18 obres, 9 són còmics o es podrien qualificar de novel·la gràfica, d'acord? Alguns d'aquests volums són la continuació de sèries ja publicades el 2022 i destaca, per exemple, la publicació de 4 volums de la sèrie Grand Master of Demonic Cultivation, aquí tenim l'exemplar en digital, que estan traduïts tots per Javier Altayó, i també la traducció de 2 volums de la sèrie de Monster of Memory, també traduïts per Javier Altayó. Com veieu, doncs, els còmics, una presència important en el 2023. Igual que el 2022, es van continuar publicant clàssics.
Destaca una altra versió del Tao Te Ching, que sumada a les tres del 2022, vol dir que en 2 anys s'han publicat quatre traduccions d'aquesta obra. I com l'any anterior, hi ha algunes traduccions que no són directes del xinès, sinó que sobretot venen mediades del francès. Pel que fa a la resta, voldria destacar també que es van publicar obres d'autors com Gefei o Sheng Keyi. En el cas de Sheng Keyi hi va haver aquest llibre, Frutos Salvajes. I, en canvi, l'absència de traducció de grans autors consolidats contemporanis com Mo Yan i en Liangke o Yuhua. Com a conclusió final, doncs, diria que el sector del còmic agafa força i rellevància mentre que es continuen publicant clàssics que ja s'havien publicat molt. També diria que és preocupant la falta de vitalitat de la traducció del xinès al català, o més ben dit, del mercat editorial pel que fa a la traducció del xinès al català, amb dos únics llibres en 2 anys. Esperem que el Premi Pen Català que va aconseguir l'Home dels Ulls Compostos el 2023 doni força i motivi les editorials catalanes a publicar més d'aquesta literatura que està infrarepresentada a casa nostra. En tot cas, us animo a veure la resta de píndoles d'aquesta sèrie on es tractaran amb més profunditat algun dels llibres que ja he esmentat en aquest vídeo.